Hola, em dic Paula i sóc exalumna del Tapiró. Vaig estudiar a l'institut des del 2012 fins al 2018, agafant una modalitat científica al batxillerat. Actualment em trobo cursant l'últim any del grau de Química en anglès aquí a la Universitat Rovira i Virgili a Tarragona. Per què química? Doncs al principi no ho sabia, no sabia què fer. I quan vaig entrar a l'institut vaig decidir que volia fer alguna cosa relacionada amb la ciència. Però no va ser fins que vaig fer química al batxillerat que em vaig donar compte que la química m'agradava i se'm donava bé. I com deia la profe, la química és fàcil. Llavors em vaig apuntar. I per què en anglès? Doncs vaig pensar que era una oportunitat per millorar l'idioma i per conèixer gent que venia de fora a fer el grau. Gràcies a l'experiència a la universitat fent el grau de química, he pogut fer moltes hores de pràctiques on he pogut sintetitzar ibuprofeno o determinar la quantitat de ferro que hi ha a una pastilla per l'anèmia, per exemple. També m'he donat compte que cada cop hi ha més dones que es dediquen a la ciència, i ja no només en l'àmbit de la docència, sinó en l'àmbit de la investigació i de la indústria. I com diuen a la URB, la ciència també té nom de dona.